Ja fa 12 anys que l'Assemblea General de les Nacions Unides va aprovar que cada 25 de novembre es celebrés el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Un granet de sorra a la plaça Sant Corneli el dilluns va ser un dels primers actes amb motiu d'aquesta data. Estem aquí per intentar sensibilitzar la gent sobre un problema molt important que tenim, i és la violència masclista, no? El 25 de novembre es commemora el Dia Mundial de la Violència de Gènere, i el que volem és, doncs, això, despertar les consciències de la gent d'un problema que tenim en el dia a dia, que hi ha moltes noies, dones, que pateixen aquest problema. I aquí a Cardedeu, doncs, des de l'Ajuntament hem organitzat una sèrie d'actes que tenen lloc aquesta setmana, que van adreçats, doncs, a tot el públic, i, bueno, hi ha una obra de teatre en concret que està adreçada als alumnes d'ESO, perquè ja des d'aquesta edat, doncs, es vagin conscienciant sobre aquest problema. La iniciativa de dilluns va consistir en omplir entre tots els cardedeuencs que passessin per la plaça de Sant Corneli un llaç amb pedres blanques. El llaç es va omplir de mica en mica fins a estar tot blanc. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Que des d'aquí... Sí, ni tan sols té bullofa. El Simó, que ha ficat el dit on no tocava. Aviam, aixeca't, sisplau. Això em fa l'efecte que això... Que si naps, que si cols. Dona. No estàs exagerant. Stop, silenci, llum. Què ha passat?